Tombes, panteons, nínxols i cada cop més columbaris on es guarden les cendres dels difunts. Parlar-ne està deixant de ser tabú. Lo dejo a la elección de mis hijos. Por no ocupar más espacio aún, mejor incinerada. Porque no vamos a caber en ningún sitio ya. Només el 35% de les cendres es guarden als cementiris. Per això el repte és adaptarlos a las nuevas necesidades, a las nuevas realidades del sector, que básicamente van por incrementar los espacios para esparcir o inhumar cenizas. En tot l'estat hi ha 230 crematoris, més que Itàlia i França juntes. El 30% opta per la incineració, davant el 70% de la mitjana europea. Aquí, a més, la despesa es planifica. Es muy diferente con lo que podemos encontrar en el resto del mundo. El 60% de la población española tiene un seguro de defunción, un seguro de decesos. I això situa Espanya com a líder en serveis funeraris. Hi ha més de 1.000 tanatoris, el triple que en molts països europeus. Cada funeral costa de mitjana uns 3.000 euros, amb el 21% d'IVA. Un sector básico y que el IVA tendría que ser más reducido, tendría que ser exento o un IVA reducido como en muchos países del resto de Europa. El sector ingressa uns 1.300 milions d'euros l'any i segueix creixent. La última novetat, aquest globus amb el que es poden enviar les cendres a l'estratosfera.